Bueno, està molt bé morir-se aquí davant vostre, estarà molt bonic, serà el pas que anem. Escolteu, m'agradaria només unes paraules d'agraïment a uns certs que per nosaltres han sigut transcendents, sempre, des de fa centenars d'anys, però en els últims segles ha sigut una feina humil, necessària, poc agraïda. Són la dels poetes. Hem tingut... Mireu que hem viscut temporals i temporals, no? Però sempre, jo me'ls imagino sempre darrere d'una humil finestra com una espalmeta encesa i que quan arriben els mals temps ells són allà salvant-nos i servant-nos les paraules, les idees, l'identitat. Vàrem tenir la immensa sort i ell l'extraordinària desgràcia de que un poeta, no només un, però un va escriure un poema mentre li passava això, l'exili. El Pere IV va fer una cançó. He demanat a la Gemma Humet i a la Ju que m'acompanyin i també em sembla que és el sentit dels tres que hem convertit el Mediterrani en un espant, en un cementiri, que ens arriba gent de països desballestats, que som incapaços d'exercir la solidaritat afectiva. És una vergonya. Europa ens fa vergonya. I encara que tots sabem la complexitat de tot això, no hem d'oblidar mai ni per un moment els centenars i centenars de milers de persones que varen viure el que expressa aquest poema d'una manera meravellosa. Corrandes d'exili, de Pere IV. Avui en terres de França i demà més lluny potser no moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En la terra del Vallès
els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del pujol i a la plana un tenderol que bategui com un ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la sol...